Doncs mira, presentem 4 pregs, presentem 2 preguntes i presentem una proposta de resolució. Començo per la proposta, sí. La proposta de resolució és una proposta que ha treballat la regidora Guanyavents en relació al dol perinatal i el reconeixement públic d'aquest dol perinatal i neonatal. Es tracta justament de reconèixer aquestes morts que es produeixen en la darrera fase de la gestació o tot just havent nascut i demanem un reconeixement, demanem que des de l'Ajuntament es doti un espai perquè es pugui fer en condicions aquest dol, etc. I esperem que vagi bé, que sigui aprovada perquè ens sembla important reconèixer aquesta situació a les famílies que lamentablement pateixen aquestes circumstàncies. Presentem després, com deia, 4 pregs i 2 preguntes, una d'elles relativa a la policia local. Ja portem tota una sèrie d'incidències en relació amb aquesta qüestió i demanem bàsicament diverses coses. Una, saber qui és el responsable polític de la policia local, encara que sembli una botada, no ho és tant, perquè això ha anat canviant. Segon, com que el govern municipal sempre ens ha argumentat que hi ha una disputa perquè la policia discuteix el model policial de la ciutat, preguntem qui és el que ha de definir aquest model i després el resultat de l'expedient de l'última vegada que hi va haver el tancament de la comissaria. Es va obrir un expedient, saber com està, quins resultats s'han obtingut. Després presentem un altre prec en relació al barraquisme. Segurament els ciutadans que caminen pels entorns periurbans de Mataró s'han adonat que estan havent-hi molts assentaments irregulars, barraquisme, que en alguns punts de la ciutat es nota un increment de la mendicitat. I llavors el prec és que l'Ajuntament miri i ens digui a veure quants assentaments hi ha, quantes persones estan afectades i si té idea, igual que ha fet l'Ajuntament de Barcelona, de crear alguna eina com l'oficina del Pla d'Assentaments Irregulars que té l'Ajuntament per donar un tractament adequat a totes aquestes persones, que en el fons són víctimes del sensellarisme i de la pobresa a la nostra ciutat. Un altre prec que presentem és el del permís retribuït i recuperable de menstruació per les empleades de l'Ajuntament de Mataró, per les empleades funcionàries de l'Ajuntament de Mataró, com una manera d'obrir el pas en aquesta qüestió a totes les empreses de la ciutat. Es tracta, com deia, que es concedeixi un permís a les persones per les quals la menstruació sigui un procés invalidant de la seva feina, que no sigui el permís habitual que tenen tots els funcionaris, sinó específic, per tal que aquesta situació es posi de manifest i es reconegui. També presentem un altre un prec per actualitzar els plans d'igualtat de l'Ajuntament de Mataró. L'últim pla d'igualtat data del 2018 i no ha estat actualitzat. Demanem que s'actualitzi. Demanem també que a les empreses municipals i a les concessions de l'Ajuntament es faci una exploració. Això ja ho havíem dit en una proposta de resolució anterior. Es faci una exploració de quantes dones hi ha, en quins càrrecs directius està, etc., per saber-ho i per tenir la constància a efectes organitzatius. Finalment, presentem un prec i una pregunta. Un prec relatiu al bus. Hi ha una descoordinació en algunes parts de la ciutat a primera hora del matí entre els horaris de l'autobús i els horaris dels trens. Demanem que s'estudiï i s'arregli i llavors que es busqui alguna solució també per a les persones que viuen a urbanitzacions de la ciutat i a les quals no arriba l'autobús. El pla de mobilitat ja contemplava algunes solucions al respecte, que es miri o bé d'apropar alguna estació a les immediacions o la solució que es deia el pla de mobilitat, que era sobre demanda. I finalment una pregunta que fem sobre unes obres. S'ha aixecat la vorera a les Caputxines, que és un edifici protegit. Demanem per quin motiu s'ha fet això i si la tanca publicitària, que fa temps que està allà, es retirarà, i si els cotxes que aparquen a dintre tenen o no
autorització per fer-ho. I fins aquí, doncs, les nostres preguntes, pregs i propostes en aquest proper ple de juny de 2021.